Bon dia, què tal amics? Com esteu? Espero que molt bé. Estem ja en fase 2 i tot avançant. Cada vegada millor. Bueno, soc Paco Santamaria, el chef del restaurant El Vermut, d'ací de la Pobla de Vallbona, i el que vull fer-vos és presentar-vos al meu primer cuiner, que a més resulta que és mon fill, a més de tot això. Aleshores, ell vos va cuinar avui un plat molt típic, però en vegades de fer un arròs, anem a fer-ho en fideu, ¿vale? És a dir, anem a fer una fideuà de pato, en setes i en foie. D'acord? Així vos presente al meu primer cuiner, que és Fran, i ell ja se queda amb vosaltres i s'encarrega de tot. Espero que ho passeu molt bé. Gràcies. Bueno, jo soc Fran, com vos ha dit mon pare, soc el seu fill, i pues res, avui vos porto una fideuà de pato. I anem a passar a veure els ingredients. A veure, per a començar, per a fer el sofregit, utilitzarem ceba. En mitja ceba jo crec que prou. Després li afegirem les setes, després la tomaca, el pimentó roig, una miqueta de sal, el pato, que no pot faltar, un paquet de soja perquè a mi m'agrada donar-li un toc dolç, un poquet de ron també, oli, el de la llàgrima, el que millor tenim així, un poquet de foie i el caldo. I bueno, anem a passar a tallar la ceba, sempre molt xicoteta, per als xiquets i tot això que no li agrada els trossos de ceba grans, pues xicoteta, sense problema. Aixina. I una vegada tenim, jo crec que així anar bé. I ara, anem a posar-lo en el foc. La pareixent. I afegirem l'oli com us he mostrat antes. Un xorret d'or. I ara, i donem candela a això. Jo sempre li tiro una miqueta de sal a l'oli, perquè de normal tira a gotar. Doncs millor tirar-li un poquet i s'eviten que marxi. Ja li tirem la ceba. I això ja comença a sofregir. Sí. I ara en res, li tirem la ceba. Pues bueno, jo no me dedico a això, jo soc estudiant de la universitat, estic estudiant pedagogia, i res, pues jo vinc així a ajudar els meus pares i a treure el meu dineret que fa falta. Però jo en un futur me dedicaré a la pedagogia, que m'encanta, és un treball super, super, super bonic. Ajudar a gent en tots els seus problemes, ja siguen xiquets, ja siguen gent que té problemes en qualsevol tipus d'addicció, coses d'addicció, això té plena per dir, la veritat. Pues bueno, ja està la ceba, anem a tirar-li la ceba. Entre, que se refleja es, que después estamos. Y pues bueno, ahora con mi salto a sol, la verdad que es un plat que se fa rápido y está prou bé, está muy bueno. En casa, sin ese problema económico y todo. No vais a que poquet el foc. Ahí. Esperar que no se nos creme. Y ahora le anem a tirar
la miqueta de ron, que a mí me agrada donarle ese sabor dolç, un gustet, la mitiva. Ahora sí que tornaremos a usar el foc para que el alcohol se evapore y dice ese gustet que a todos nos hagamos. Echarem allí y a bullir un poco. En res ya que sí, el pimiento. Pues bueno, yo como os he dicho, pues desde chicotén siempre se me ha dado una vela a la cuina, para eso de tindre a mon pare, siempre cuinant en casa y todo eso, pues al final uno pues le agarra a usted. Y pues está bien saber cuinar y hacerte las cosas buenas, porque al final, como algún día, somos el que mengem, ¿no? Y pues una buena alimentación siempre es imprescindible. Siempre, siempre. Y bueno, ahora me voy a tirar el pato, ¿vale? Bueno, así para que se pase más rápido. Y pues yo vivo aquí en la Pobla desde toda la vida ya, por tema así, para la nueva hermana como yo. Y pues ya pueden decir que soy poblano, no es nacido así, pero ya soy así. Y pues la verdad que tengo un gusto así. Y pues si por va a ver en un futuro, en un pitch, estarán corriendo, pero así, para que te cerres. Y el Zeus también. A ver. Y pues res. Haremos a ver con vaso. No fa falta que al principio le traiga un molde oli, porque el pato ya de per sí tira oli. Comenzamos. Pero no es un oli que moleste a la hora de mencharse. Es un oli que da una gusto. No se nota después cuál es el mezcla. Pisaré un poco más y en tres pitiremos el pimiento. Les cosas que ya no necesitem fora per a guanyar espai. I pues res, hi ha molta gent que no coneixia aquesta fideuà i és que en realitat la fideuà se pot fer de moltes formes, com vull dir, pot ser de peix, de pato com aquesta, de lo que vulgueu, de verdures, de tot. Y la verdad que es un plato, pues, como os he dicho antes, muy sencillo. Y pues res, un res aprende. También voy a tirar ya un poco de pimentón, ¿vale? Lo sofreciremos un poco. Ahí sin apro. Y siempre donarle voltes para que no se nos creme, porque si el pimentón se crema, le da un gusto muy roín al plato. Y res, pisaré un poquito de resina y ya la tomata. Vale. Que te quede después de dar ese color caroncheta. Ya se va a notar la loreta. Me echen un poquito. Al país utilicéu la parisien. Per caso se calfa y no os recomane que la agarreu sense res. Per experiencia. Vale. Ya tenim això. A punt de caramelo. Ya anem a tirar el caldo. Deixarem així a més o menys, per a després, si fa falta, tirar un poquet, perquè li fa falta un par de minutets o alguna cosa als fideus, però que siga. Ja ho ensenyem tot i a bullir.
y de pas le anima a tirar un poquet de pasta de curry para donarle un gustet un poquet de picante. En mitja, cualquiera eta, ya anem bé. Vale, deixem ahí. Bueno, pues eso ya va bullint. A falta de tirar-li els fideus, que ho anem a fer ja directe. Vale, així no tenim els fideus. Per a 4. I ara, menegem un poquet el espatllet perquè els fideus se trenquen ràpids. I li anem a tirar la miqueta de soja per a donar-li aquest gustet que a tot el món li agrada. I ja, en 8-10 minutets, ho tenim. Li anem a tirar una miqueta més de sal. Ahí. I ara, a bullir. Bueno, li anem a ficar tot el caldo al final i hem afegit un poquet més que li quedava, com el xau, perquè li feia falta i això ja està. A falta de tirar-li el foie, que ho anem a fer ja. Vale? Agarrem el foie i res, això, aixina, ratllaet, una miqueta, vale. Ahí ve. I això se va fundir, com veieu, mireu com se va fundint. Vale? Menegem tot bé. I ja, doncs anem a emplatar. Això ja està. No sé què fa fer, però no cremar-nos. I anem allà. I emplatem. Una. I dos per començar. I això, així, és la fideuà de pato. I ja la tenim. Adeu.